Des del Museu de Camins anem a explicar com es construeix un mur de pedra seca. En aquest cas, construïm un mur de nou. El primer pas per construir aquest mur serà sanejar la zona, que vol dir picar tota la zona on volem fer el mur per aconseguir una base bona i sòlida sobre la qual construir de nou. En lloc de construir un mur nou, volem reconstruir un mur caigut. La feina de sanejar és més laboriosa, però en el fons és el mateix. Tenim la superfície plana, la paret allunyada, vertical, i ara el següent pas, marcar el pla de la paret. Primerament el que farem serà clavar dos varilles, una corda de punta a punta de la varilla, marquem l'inici de la paret i és on col·locarem les primeres pedres per fer la base. Buscarem pedres contundents i de cares planes. Quan col·loquem una pedra, mirem que la cara de fora sigui bona i sigui vertical, que la de dalt sigui ben plana i que s'assenti bé a terra. I per acabar-la de sentar bé, el que farem serà falcar-la amb lloses per darrere per evitar que no es pugui moure en un futur. Ara hem col·locat la primera línia amb pedres més grosses i bones i les hem falcat per darrere perquè quedin al mateix nivell. El següent pas és agafar pedres no tan bones per omplir la part posterior del mur. El reble que ocupa la part posterior del mur ha de quedar al mateix nivell o fins i tot una mica més baix que la part frontal. Un cop hem col·locat la primera línia i hem seguit la línia del fil, ara recol·loquem les varilles per marcar un pla una mica inclinat que marcarà el pla frontal del mur. Després ho verificarem amb la tècnica de la creu. Per assegurar-nos que les dues varilles són paral·leles i els fils marquen un pla perfecte, les dues cordes s'han de tocar just al mig. Un cop tenim les varilles fixades que ens han marcat el pla, desfem els fils de la creu i ja col·loquem els dos fils horitzontals que ens aniran marcant el pla frontal. Aixecarem el mur per files. Primer la part frontal, les pedres de la part frontal, les falcarem i seguit el reble. I anirem pujant tot el mur per files. En la part frontal del mur maximitzem el contacte entre les pedres, de manera que els buits que queden a darrere els reemplenarem després amb pedres més petites. Una norma important a seguir és la norma del trencajunts. Una pedra xafa dues i dues xafen a una. Col·loquem la cara bona de les pedres a la part frontal i la cara superior ha de quedar horitzontal o un pèl inclinada cap a dins. La pedra ha de quedar ben sòlida tant per trepitjar les pedres que hi ha a la seva part inferior com per aguantar les que vindran a dalt. Si en algun cas les pedres veiem que es mouen, falquem amb pedres més petites per darrere fins que quedin ben fermes. Quan tenim pedres allargades, mai les col·locarem amb la línia del mur, sinó que les col·locarem cap a dins, de manera que això farà que el mur sigui molt més sòlid i estable. Hem acabat la base i comença l'aixecament del mur, el que es diu el cos. Anem pujant fila per fila fins a arribar a l'alçada on començarem la coronació. Aquesta alçada la decidim en funció de l'alçada de les pedres que posarem. Si més o menys de pedra ha de ser així, doncs com veieu, hem d'acabar el cos del mur a aquest nivell. I a partir d'aquest nivell comença la coronació, l'última capa que posarem en el mur. La coronació pot ser de diferents tipologies. Segons les pedres que tenim, farem una o altra. En aquest cas, farem dos acabaments diferents, un amb blocs i l'altra zona amb crestellera. Per fixar l'alçada del mur, el que farem serà prendre
l'alçada del bancal i venir a nivell fins a la paret. I posteriorment anirem de banda a banda de la paret, amb l'alçada que toque, acabant d'ajustar el fil perquè ens vingui tot el mur coronat horitzontalment. Les pedres de coronació han de ser grosses i contundents, perquè així els animals, les inclemències que passin a la part alta del mur no ens faran caure les pedres, sinó que aguantaran. I a més, ens interessa molt que pressionin fort cap a sota per consolidar tota l'aixecada que tenim inferior al mur. Un cop fiquem l'última línia del mur, la coronació, falquem les pedres per darrere, emprenem la part posterior amb reble tot al mateix nivell i l'últim serà taconar. Agafem pedres xiques i omplim tots els forats frontals, picant-los sense massa força i que quedi tot ben sòlid. Doncs fins aquí el mur de pedra seca. Esperem que us hagi sigut útil. Esperem que us hi animeu. Una feina de paciència, però que val la pena. Una feina que hem fet durant molts i molts anys moltes persones abans nostre i que val la pena seguir coneixent.